com més força tinguem, més polítiques pròpies podrem implementar, més capacitat d'incidència tindrem, en definitiva podrem tirar encara més aquest govern cap a l'esquerra. Sempre totes les nostres polítiques que implementem o que volem dur a terme sempre van en aquesta lògica, en retornar la sobirania a la ciutadania, en defensar la ciutadania respecte als abusos del mercat i dels grans empreses o dels interessos privats i en fer-ho de la mà de la ciutadania aprofundint en els mecanismes democràtics de participació. Bueno, el Marco porta una llarga trajectòria militant. També a nivell professional és una persona que ha dedicat la seva activitat laboral a defensar les persones. En primer lloc els diria als indecisos que no saben si votar o no a la CUP que som la garantia perquè la gent tingui drets. Vale? Som la garantia de que no es mercantilitzaran serveis públics, sinó que al revés, que es recuperaran, que tots aquests serveis bàsics revertiran en la ciutadania i som l'opció d'esquerres, d'esquerres popular, amb més opcions i amb més capacitat de tenir incidència i de poder aplicar polítiques reals pel benestar de la gent. La CUP, si té prou força com per estar de nou en un govern i condicionar i influir, és la garantia perquè aquest govern continuï i aprofundeixi molt més en polítiques d'esquerres, en polítiques participatives i en polítiques transformadores.